Escapa del castell. És una nit fosca i el volcà està a punt d'entrar en erupció. Rum! De sobte apareix un ratpenat. La lava del volcà ha esquitxat el ratpenat. Després apareix un mag. El mag utilitza la seva màgia. Abracadabra! El ratpenat i el mag es fan amics. El mag els ha teletransportat a un castell embruixat. De sobte apareix un vampir que els dona una pista. Ha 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 ha! Per passar dins del castell teniu que resoldre el problema que hi ha a la porta. 8 més 2 són 10, el 1 a les desenes, 1 més 4 són 1 més 3 són 4, 4 més 5, 9, 90. Ja han resolt el problema. La porta s'ha obert i els nostres amics poden continuar la seva aventura. Els nostres amics tenen que trobar les 9 diferències que hi ha al castell per poder girar, per poder passar la porta. Quantes coses, diuen. Hi ha 3 al pi, hi ha 3 diferències al pi. Una al quadre, una al terra, una al sostre, un sobre la xemeneia, un que és al mar i l'últim que és el ratpenat. Fantasma. Ja han obert la porta. La porta s'obre i els nostres amics es troben amb el mateix volcà en el que el ratpenat va morir. El ratpenat fantasma es torna ratpenat normal. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado.